Sempre ens preguntem què els passa als adolescents. Però, i si la pregunta estigués mal formulada? I si tota aquesta rebèl·lia no fos un defecte, sinó una part absolutament essencial del seu desenvolupament? Doncs avui, exactament això és el que farem. Intentarem desxifrar aquest codi per entendre què s'amaga darrere de les portes tancades i, sí, també d'aquells ulls en blanc. Bé, abans d'anar al fons de la qüestió, fem una prova ràpida, a veure com anem de connexió amb el món adolescent. Comencem amb una mica de vocabulari, a veure què tal. Primera paraula, beef. I no estem parlant del plat de menjar. En el seu argot, tenir beef amb algú vol dir, bàsicament, tenir un problema, un conflicte, una picabaralla. Seguim, a veure aquesta, NPC. Aquesta ve directament del món dels videojocs. Són les sigles de Non-Playable Character, o sigui, un personatge no jugable, i l'utilitzen per descriure algú que sembla que no tingui pensament propi, que va en pilot automàtic, com un extra en una pel·lícula. I l'última paraula del nostre petit test, prime. Si algú està en el seu prime, vol dir que està en el seu millor moment, al cim. És curiós, oi? Fins i tot el seu llenguatge ja ens dona pistes d'aquesta cerca constant d'identitat i de reconeixement. Bé, si tot això ha sonat a xinès, tranquil·litat, és força normal. Però la qüestió de fons, la bretxa de comunicació de la qual parlem, va molt més enllà de l'argot. És una cosa molt més profunda, una qüestió de perspectiva. I tot, absolutament tot, comença al cervell. I aquí tenim el primer gran canvi de xip que hem de fer. Per entendre'ls, el primer pas és deixar de veure l'adolescència com un problema a resoldre. Cal començar a veure-la com el que és, una transformació increïble, que està passant justament dins del seu cap. És superimportant, a més, diferenciar dues coses que sovint barregem. Una cosa és la pubertat, que és, diguem-ne, el tret de sortida biològic, el canvi físic. Però l'adolescència és la marató sencera. És tot el procés social i psicològic que ve després. I aquí va una dada que potser sorprèn, perquè topa de ple amb la narrativa típica de generació en crisi que sentim per tot arreu. La realitat, segons els estudis empírics, és que un 80% dels adolescents es consideren ben adaptats. Repeteixo, un 80%. O sigui, la gran majoria no viu en una crisi permanent. Llavors, què està passant realment? Doncs aquí hi ha la clau de tot. El comportament adolescent, tan desconcertant de vegades, no és un error de disseny, és simplement el resultat d'un cervell que està literalment en obres. Pensem-hi com si fos un cotxe esportiu. L'accelerador, que seria el seu centre emocional, va a tota pastilla. Però els frens, el còrtex prefrontal, que és el que gestiona les decisions racionals, encara els estan acabant d'instal·lar. I enmig de tota aquesta remodelació cerebral, cada adolescent té, per dir-ho així, 3 grans feines, 3 missions vitals. I no són opcionals, Són absolutament fonamentals per construir la persona que seran en el futur. Aquestes 3 feines són, bàsicament, primer, construir la seva pròpia identitat, respondre la gran pregunta de qui sóc jo. Segon, renegociar la relació amb els pares, anar cap a l'autonomia. I tercer, trobar el seu lloc, sentir que pertanyen a un grup d'amics. Aquestes 3 tasques són el motor que mou pràcticament totes les seves accions. Així que, si entenem aquest per què, si entenem quines són les seves missions, llavors podem canviar el com ens hi relacionem. I això exigeix un canvi de rol per part dels adults. Hem de deixar de ser directors d'orquestra per convertir-nos en guies de muntanya. I aquest quadre ho resumeix perfectament. El canvi de paradigma és passar de controlar a guiar, de simplement transmetre coneixement a facilitar que el descobreixin per si mateixos, de dirigir a donar suport i, potser el més important de tots, de basar-se en la simple autoritat a construir una relació de confiança. I aquesta frase a Jaume Funs ho clava. Encara necessiten els pares. S'emancipen des d'un lloc de seguretat, no des de la solitud. Aquesta és la paradoxa. No ens aparten perquè vulguin estar sols. S'allunyen per provar, per explorar, però necessiten saber que tenen un port segur on tornar. Necessiten saber que nosaltres hi serem. I això ens porta a una idea clau. L'objectiu no és el càstig, sinó la responsabilitat. Es tracta de retornar-los la responsabilitat de les seves decisions, deixar que experimentin les conseqüències naturals dels seus actes, tant les bones com les dolentes, és una lliçó molt més poderosa que qualsevol càstig imposat. És una manera de dir-los, confio en la teva capacitat per aprendre. Molt bé, ja hem vist com canviar el xip a casa. Però, i a l'escola? Què passa a l'institut?
Doncs la lògica és la mateixa. Necessitem una educació que s'adapti a com funciona el cervell adolescent en aquesta etapa i no esperar que el seu cervell s'adapti a un sistema rígid. Aquí és on entra en joc una idea molt potent, el constructivisme. El nom pot sonar tècnic, però la idea és senzilla. Es tracta de deixar enrere la imatge de l'estudiant com un recipient buit que hem d'omplir. En el constructivisme, l'estudiant és un constructor, un arquitecte del seu propi saber. I el professor? El professor és el cap d'obra, el guia que l'ajuda a construir. I una eina clau d'aquest model és el que s'anomena la bastida de l'aprenentatge. La metàfora és perfecta. És exactament com ensenyar al guia a anar en bicicleta. Al principi necessita molt de suport. A mesura que agafa confiança vas deixant anar. I al final retires el suport del tot. Doncs a l'aula és el mateix. Dona el suport necessari i anar-lo retirant a mesura que l'estudiant guanya autonomia. I tot això ens porta a una conclusió inevitable. Com diu l'expert César Coll, al segle XXI l'aprenentatge personalitzat ja no és una opció, és una necessitat. Es tracta de trobar la manera d'ajudar cada estudiant a trobar el seu propi sentit en allò que aprèn. De fer que l'escola sigui un lloc on puguin construir la seva identitat, no un lloc on l'hagin de deixar penjada a l'entrada. I així arribem al final, i potser a la idea més important de totes. La veritable transformació no consisteix en intentar arreglar els adolescents. La transformació comença quan canviem la pregunta. Quan en lloc de preguntar què els passa a aquesta gent jove, ens comencem a preguntar com podem convertir-nos en els adults que ells necessiten ara mateix, perquè al final el nostre canvi de perspectiva és la llum que pot il·luminar el seu camí.